Gypsy tenia una història molt interessant sobre els seus orígens. Segons deien, el primer déu, Atum, s'hauria creat a si mateix en una espècie de mar primigènia a través d'una autofel·lació, flexible que era. Després, hauria creat amb una masturbació a la resta de déus. I aixòs déus, amb les seues llàgrimes, haurien creat a les primeres persones, els primers egipcis. Hem de reconèixer que com a mite dels orígens no està gens malament. És una història senzilla, directa, gràfica i s'entén perfectament. I és que tots els pobles al llarg de la història han necessitat explicar-se a si mateixos, conèixer els seus orígens. Nosaltres, occidentals del segle XXI, també tenim els nostres propis relats dels orígens. Científics, això sí. Per exemple, el Big Bang per explicar l'aparició del cosmos o Lucy per explicar l'aparició dels homínids. Però la qüestió és que necessitem explicar-nos a nosaltres mateixos. I jo no me n'aniré tan lluny, sinó que explicaré els orígens del poble valencià. Perquè la veritat és que en les darreres dècades ha estat una qüestió molt, molt polèmica. Que si venim dels ibers, que si venim dels romans, que si venim dels musulmans, que si venim dels catalans, o tal volta ens van fer d'una autofel·lació o d'una masturbació, com els déus egipcis aquells. Però la qüestió és molt important per a nosaltres perquè vivim en un territori que considerem valencià i en el qual més del 75% de la gent diu considerar-se valenciana. Però aquesta identitat pareix que estiga sempre en permanent conflicte, que no sabem ben bé on ens posem d'acord en dir d'on venim, què som ni què volem ser. Potser a vosaltres vos ha passat alguna volta en una conversa quan ha eixit el tema de per què som valencians o què som els valencians, que ningú ho té molt clar. La qüestió, la veritat, és que és molt important per a nosaltres i és el que tractaré d'explicar-vos a continuació. Per què i des de quan som valencians? Perquè la veritat és que la qüestió d'on venim els valencians, els historiadors ja la tenim resolta des de fa uns anys gràcies a una sèrie d'estudis que no són gens coneguts, que no han arribat a la societat i això és el que m'agradaria explicar-vos. En aquest sentit, en primer lloc, hem de tindre en compte que les identitats col·lectives, siguin del poble que siguin, l'espanyol, el francès, l'escocès, l'anglès, no són fenòmens inescrutables que apareixen de sobte per generació espontània, sinó tot el contrari, són el resultat de processos socials que els historiadors podem estudiar a través de la documentació. I també és el cas dels valencians. Hi ha aquí gent que diu que els valencians procedim d'època iberoromana a partir del moment en què es crea la ciutat de València en el segle II abans de Crist. És veritat, la ciutat de València es crea en el segle II abans de Crist, però evidentment jo no vos estic parlant de la identitat local valenciana, sinó de la identitat territorial valenciana, la que va actualment de Vinaròs a Oriola i del Racó de Demús a la Marina. En aquest sentit, en època romana no hi havia cap connexió territorial particular, com podeu veure en aquest mapa, entre els habitants, per exemple, de Saguntum, de Deta, de Saetavis, de València, d'Ilici, de Lucentum, i per tant no hi havia valencians, com els entenem avui en dia. Però és que tampoc en època andalusina, tot i que hi ha gent que sí, que afirma que a partir del moment en què apareix la taifa de Valencilla, si teniu un mapa de les taifes andalusines del segle XI, diuen que a partir d'aquest moment ja hi haurien valencians que serien els precursors dels actuals valencians i de l'actual territori valencià. Però res més lluny de la realitat. La bona qüestió és que aquestes taifes que veieu en aquest mapa eren molt inestables. Cada 30-40 anys canviaven de fronteres. A més, sabem que els habitants de cada taifa no se sentien diferents uns d'altres. No hi havia uns que, per exemple, en l'actual territori valencià hi havia la taifa d'Alpont, la taifa de València, la taifa de Xàtiva, que va aparèixer després, o la taifa de Dènia, que arribava des de Jaén fins a Menorca. I cadascun d'ells no tenia una identitat pròpia. Uns no sentien alpontins, els altres valencians, els altres xativins, o els de Menorca se sentien deniers per pertànyer a la taifa de Dènia. No, perquè en la societat andalusina no funcionaven les identitats politico-territorials. Quan pensem en la societat andalusina hem de pensar en això, en una societat de tribus i clans àrabs i berbers com els que encara podem trobar en la Cabília o en la península ibèrica, en la península aràbiga, perdó. En aquest sentit, també sabem que en l'actualitat hi ha molts problemes, per exemple, en Líbia o en Iraq, per a crear estats-nació, perquè no hi ha identitats politico-territorials com les nostres que els sustenten. Entre aquestes societats funcionen molt més les identitats tribals, les identitats familiars o les identitats religioses. Per tant, buscar la identitat valenciana entre els andalusins dels segles XI i XII
estan com buscar-la en el món fictici de Nàrnia. No la trobarem per molt que la busquem. En definitiva, si no hi havia valencians en època romana, ni tampoc hi havia valencians en època andalusina, quan vam néixer els valencians? Segurament molts de vosaltres ja teniu una certa idea. En efecte, l'origen dels valencians cal buscar-lo en l'edat mitjana, a partir del moment en què Jaume I va conquerir part de les antigues taifes andalusines de València, de Xàtiva i de Dénia i va crear el Regne de València en 1238. Encara més, el seu net, Jaume II, 60 anys més tard, va conquerir part de l'antiga taifa andalusina de Múrcia i, voilà, per primera vegada en la història tenim un territori pràcticament idèntic a l'actual territori valencià. Evidentment, la cosa no va ser tan senzilla com crear unes fronteres i que la gent començara a sentir-se valenciana, tirar masclets pel carrer i celebrar el 9 d'octubre com si no hi haguera demà. No, la cosa va ser prou més complexa. En aquest sentit, el primer que cal tindre en compte és que el mateix Jaume I va expulsar pràcticament a la meitat de la població andalusina. Ell mateix explica en el llibre dels fets que per Villena van eixir fins a 100.000 musulmans en una llarga filera que ocupava fins a 30 quilòmetres d'extensió. Però és que els musulmans que es van quedar van ser expulsats de les ciutats i van ser segregats, apartats en moreries urbanes i en reserves senyorials en el camp, en els llocs que en este mapa apareixen en verd. A més, sabem que aquests musulmans finalment van ser totalment desterrats amb la coneguda expulsió dels moriscos de 1609. Per tant, és cert que els cristians i els musulmans van conviure, van coexistir durant diversos segles, però finalment els musulmans van ser enviats al nord d'Àfrica i a Turquia. Per tant, és impossible que els valencians actuals procedim dels musulmans. I necessàriament provenim de la societat cristiana que es va instal·lar en el nou Regne de València creat per Jaume I en 1238. En aquest sentit, gràcies als estudis d'Enric Guinot, que va estudiar fins a 40.000 noms i cognoms i el seu origen d'habitants cristians del Regne de València entre 1240 i 1420, sabem que aproximadament el 65% d'aquells cristians procedien de Catalunya i un 30% procedia d'Aragó i un altre 5% de moltes altres parts, sobretot de Castella i de Navarra. És per això que en l'actualitat hi ha tants valencians amb cognoms d'orígens catalans i d'orígens aragonesos. Per exemple, d'orígens catalans tenim Ripoll, tenim Camps, tenim Fabra, tenim Barberà. La veritat és que n'hi ha un fum, n'hi ha molts cognoms d'origen català. Però també tenim cognoms d'origen aragonès. Tenim Crespo, tenim Blasco, però també tenim Calatayud, Terol, Aliaga, Bayo, Pinazo, molts cognoms d'orígens catalans i aragonesos. I sabem, a més, que aquells catalans i aragonesos de l'edat mitjana ja venien amb les seues pròpies identitats. En concret, entre els segles XI i XII es va crear el Regne d'Aragó amb les seues pròpies lleis, les seues pròpies institucions, i això va forjar una consciència d'aragonesitat. Però és que també entre els segles XI i XII els diversos comtats d'Urgell, de Pallars, d'Empúries, de Barcelona van anar agrupant-se i van donar lloc per primera vegada a la concepció territorial i política de Catalunya. De manera que ja des del segle XII trobem molt clarament documentada la identitat i la consciència de ser català. Així les coses, tots aquests catalans i aragonesos van vindre al territori valencià, es van barrejar, van fer una big party, sabem que en el litoral hi havia més catalans que aragonesos i en l'interior hi havia més aragonesos que catalans, però la qüestió és que es van mesclar. Potser algú va fer un esdeveniment en el Facebook, a partir del 9 d'octubre de 1238 ens podem trobar en el nou Regne de València que ha creat Jaume I i la cosa se'n va eixir de mare, per a desgràcia dels musulmans. Però no, fora bromes, com aquell melting pot, com aquella barreja de catalans i aragonesos van acabar sentint-se valencians? Doncs per una qüestió molt senzilla, per una qüestió político-jurídica d'autogestió i d'autogovern del propi territori. Com per exemple, segles després passaria amb els americans o amb els australians respecte dels britànics. En concret, sabem que Jaume I en un primer moment va ordenar que el Regne de València tinguera unes lleis pròpies, els Furs de València, i també un organisme d'autogovern propi, les Corts Valencianes, al qual havien d'anar totes les elites del regne. Tanmateix, els nobles, que procedien majoritàriament d'Aragó, no van acceptar aquesta decisió. Per una banda, ells no volien els Furs de València perquè preferien aplicar en els seus dominis els Furs d'Aragó que els eren més beneficiosos al seu propi poder. I per això mateix, tampoc van acceptar les Corts Valencianes com un organisme legítim de govern i les van intentar boicotejar.
Durant molt de temps, doncs, de 1238 a 1330, pràcticament un segle, vam trobar aquesta situació. Així podeu veure en groc els llocs on s'aplicaven els furs d'Aragó. I com veieu, de València en amunt era pràcticament la meitat del regne, és a dir, era un conflicte civil de primera magnitud. I això va fer que durant aquest mateix període, de 1238 a 1330, no trobem en cap moment el gentilici col·lectiu valencià per a parlar de tots els habitants del regne. És a dir, com encara no hi havia un subjecte col·lectiu unificat i consolidat, a una persona de Vinaròs o a una d'Alcoi no se li deia valencià, sinó que s'empraven circunloquis, com per exemple habitant del regne de València o regnícola, que era una expressió que s'emprava molt. Aquesta situació, en tot cas, va començar a canviar a partir de 1330. Què va passar en 1330? Doncs que es va arribar a un gran acord general i els nobles d'origen aragonès van acceptar els furs de València com les seues pròpies lleis, evidentment a canvi d'una sèrie de contraprestacions, per arribar a grans pactes d'estat sempre les parts han de cedir, i justament a partir de llavors les corts també van començar a funcionar com un organisme d'autogovern a ple rendiment. No només això, sinó que un poc després, en 1360, es va crear la Generalitat Valenciana com a organisme de recaptació dels impostos de tots els valencians. I com bé sabem, sobretot els que són pobres, hisenda som tots. La Generalitat Valenciana era una espècie d'hisenda pública valenciana d'aquell moment. I justament, precisament, entre 1330 i 1360 és quan trobem ja el gentilici col·lectiu valencià aplicat a tots els habitants del territori. Per exemple, es parla dels valencians que van a les corts, dels cavallers valencians que paga la Generalitat Valenciana o també dels valencians quan es reuneixen amb els catalans i els aragonesos. Per tant, va ser l'acció combinada d'aquelles institucions la que va donar sentit a una nova col·lectivitat, la col·lectivitat valenciana. Per exemple, els furs de València establien molt clarament que només els valencians podien aprofitar els recursos naturals del territori, les pedreres, els boscos, la pesca, o que també només els valencians, i no els catalans, ni els aragonesos, ni els castellans, podien ocupar càrrecs polítics i eclesiàstics. De la mateixa manera, les corts defenien el conjunt del regne davant les ingerències del rei i també d'altres poders externs, o recurrentment aprovaven noves lleis, nous furs, que impulsaven sectorialment o globalment els interessos dels habitants del territori. De la mateixa manera, la Generalitat Valenciana pagava els exèrcits i els sistemes de defensa que asseguraven la integritat del territori. Per tant, la gent començava a sentir-se identificada amb aquell subjecte polític col·lectiu que defenien aquelles institucions. A nosaltres ens passa el mateix si una persona o un organisme ens defen amb molta intensitat, acabem sentint-nos identificats amb eixa persona o eixa institució. Un poc, com diu la dita castellana, por el interés te quiero, Andrés. I ho podem comprendre molt fàcilment a través d'exemples de pobladors d'arrels catalanes i arrels aragoneses. El primer d'ells és Arnau de Valleriola. Qui era Arnau de Valleriola? Era el tio més ric de la València del segle XIV. Era el Juan Roig de l'època, per a fer-nos una idea. Era un banquer amb moltíssims negocis per tot el territori valencià. I la seva família procedia de Valleriola, que era un poblet molt menudet, ja desaparegut, al costat de Berga. Berga està al nord de Manresa, al nord de Barcelona, però el pare d'Arnau de Valleriola ja va ser membre del Consell Municipal de València i ell mateix va arribar a ser jurat de la ciutat de València. Però no només això, sinó que part de la seva fortuna es devia als privilegis jurídics que garantien els furs de València. Per exemple, ell tenia negocis d'extracció de fusta i, com he explicat abans, només els valencians podien extraure fusta dels boscos del territori valencià. Per tant, Arnau de Valleriola, sent molt conscient de les seues arrels catalanes, devia veure amb molts bons ulls aquella nova consciència de valencianitat que estava estenent-se aleshores. Però és que el mateix passava entre els aragonesos. Per exemple, posem el cas d'Aznar Pardo de la Casta, que procedia d'una localitat del nord d'Aragó, al nord de Saragossa. Va vindre al territori valencià per a ser alcaid d'Eslida, una població de la Plana Baixa, i posteriorment va arribar a ser governador del Regne de València, és a dir, la segona màxima autoritat només per davall del rei. Però més encara, és que el seu fill, que mantenia les terres i les cases en Aragó, va ser diputat de la Generalitat Valenciana, es va casar amb una noble valenciana molt important, la baronessa d'Albaida, Carrosa Vilaragut, que era de família de procedència catalana, i fins i tot Pedro Pardo de la Casta va encarregar la traducció al valencià d'un llibre clàssic important, els 12 treballs d'Hèrcules. Per tant, també els Pardo de la Casta, sent conscients de les seues arrels aragoneses,
degueren acollir de grat i fins i tot amb certa naturalitat aquella consciència col·lectiva valenciana que s'havia forjat durant el segle XIV. De fet, que hi haguera aquella mixtura poblacional, que no tots els habitants cristians del Regne de València foren catalans ni tots foren aragonesos, sinó que fins i tot hi hagueren molts matrimonis mixtos, degué ajudar a l'extensió d'aquella nova col·lectivitat. Al cap d'unes poques generacions, els habitants del territori ja no se sentien ni del tot catalans ni del tot aragonesos, sinó una cosa nova, se sentien valencians. I és així com en el segle XV, el segle d'or dels valencians, el segle d'Ausias Marc, un cognom d'origen català, el segle de Joan Martorell, un altre cognom d'origen català, o el segle dels Borja, un cognom d'origen aragonès, trobem una identitat col·lectiva valenciana molt forta, però totalment compatible amb el sentiment de procedir de terres catalanes o aragoneses. En definitiva, eixe és el nostre mite dels orígens. Els valencians no procedim ni dels ibers, ni dels romans, ni dels musulmans, sinó de la nova societat que es va instal·lar en el regne creat per Jaume I en 1238. Són fills d'una fusió de catalans i aragonesos que prompte es van adonar que pertanyien a una nova realitat que no era ni Catalunya ni Aragó, un territori amb les seues pròpies lleis, les seues pròpies institucions i el seu propi autogovern que donaven sentit a un nou poble, el poble valencià del Senyal Segura. Això és el nostre mite, però amb l'avantatge que no es tracta d'un mite, es tracta d'una realitat que explica molts aspectes de la nostra història. Posteriorment, van continuar arribant gens de molts altres llocs, per exemple, occitans, italians, castellans i més recentment de totes les parts del món. Però, evidentment, els orígens no ho expliquen tot, no expliquen les evolucions ni expliquen els finals i, de fet, no sabem quin serà el destí de la identitat col·lectiva valenciana en un futur. En tot cas, el que sí que és cert és que conèixer els nostres orígens amb detall ens ajuda a acceptar la nostra història amb més naturalitat i a comprendre un poc millor la nostra realitat. Moltíssimes gràcies.